Perruqueria Formestil ens ofereix tractaments capilars i últimes tècniques amb metges balayage i baby lights. Noves tendències de temporada tardor-hivern amb tallats desfilats i degradats. Sempre cuidant i reparant els cabells amb allisats de queratina. Benvinguts i benvingudes al primer Com la nit i dia de l'any. T'has deixat bigoti? Sí, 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 per començar l'any bé, no sé, mira, em va agafar un rampell, estava jugant al Super Mario, estava allò a casa i em va conquerir un esperit raro. Vaig començar per l'estrany, it's me, Mario! Allò, què voglio deixar-me un bigotino? I vaig córrer al lavabo, em vaig afaitar i em va quedar aquest bigoti, allò una cosa impulsiva. Vaja, doncs sort que era el Mario i no el Super Mario Kart, perquè ja et veig per Tarragona allí conduint i tirant plàtans, hagués estat perillós. Hauria acabat malament la cosa, hauria acabat malament. Escolta, com a... tenim un programa avui fantàstic, ple de continguts, el primer de l'any. Què, què tenim? Pues sobretot us porto propostes, perquè veurem una exposició basada en les joguines i en la reutilització de plàstic i també parlarem de la ruta del Sister i totes les propostes noves per aquest 2024. Què tens preparat, tu, Joan? Doncs tindrem el primer reportatge en calces de l'any, la Laura Rovira, que ens parlarà de les rebaixes. I després també parlarem de lettering. Aprendré jo a fer lettering, o com a mínim ho intentaré. A veure, a veure està què... mal per començar l'any. Sí, sí, sí. Abans de començar, què no t'has pogut treure del cap? Doncs mira, vaig aprofitar aquestes festes per anar a veure un musical, que això s'estila molt, i vaig anar a veure El petit príncep. Em va fascinar. A més, fan 10 anys, amb una proposta meravellosa dalt de l'escenari i amb una ballenca, com és la Mariona Escoda, com a protagonisme de Rosa. Així que ho vam gaudir moltíssim, tota la família. Que guai, que guai, que guai. I tu què no t'has pogut treure del cap? Doncs jo, malauradament, el que no m'he pogut treure del cap, i estic convençut que Aina, tu tampoc, és l'accident que va patir aquest cap de setmana, aquest diumenge, Carles Falcó, amic del programa, que va venir a parlar-nos d'aquesta aventura del Dakar. Just res, unes setmanes abans de marxar, recordem que es troba en estat greu, en coma induït, i esperem que es pugui recuperar aviat. Des d'aquí, una abraçada a amics, familiars i tots els membres del seu equip. Això, sobretot, que es recuperi ben aviat i el puguem tornar a gaudir aquí al programa perquè ens expliqui aquesta aventura. Una abraçada a Gegantres. Comencem, agafem energia en aquest primer programa de l'any i que es faci de dia. Nosaltres aprofitem que es fa de dia per recomanar-vos una exposició. I és que, com cada any, el Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona col·labora amb centres educatius per fer projectes interdisciplinars. Han unit forces al Col·legi de la Mare Nostrum i l'artista Jordi Llor Figuerola per donar lloc a l'exposició Joguines, un pretext per l'aprenentatge. Pretén reflexionar una mica sobre aquest consumisme excessiu, però també sobre l'excés de plàstic que tenen tots aquests elements tan protagonistes, sobretot aquests últims dies. La podeu visitar fins al 14 de gener. Aquí va, recomanació feta. Soc el Jordi Llor Figuerola, ja estem a la meva primera exposició al Museu d'Art Modern de Tarragona, gràcies al MAM Pedagògic, a l'equip de treball també, tant la Marisa Suárez com la Núria Serret, com el director, el Manel Margalef, i els hi va venir la idea de fer una exposició sobre els residus, sobre el plàstic, sobre les nines, els joguets, i clar, com que jo porto 4 o 5 anys treballant amb aquest tipus de residu, que em vaig a caçar el plàstic a les platges, les 8 platges tarragonines que tenim,
i coneixien la meva obra. És un exemple de la socialització de l'art perquè l'artista es descentralitza, la figura de l'artista, i el que fa és treballar tots els agents. En principi, això treballem amb molt de temps perquè l'exposició és l'últim i al principi, primer es treballa amb tallers i es treballa amb l'escola Mare Nostrum i es treballa amb... vaig fer un parell de tallers, m'ofereixen la possibilitat de fer un taller o dos sobre els residus amb els nens i nenes del Col·legi Mare Nostrum. I d'alguna manera doncs, identificar que contaminem, doncs, d'on surt, qui el fabrica, i ells també formar part del procés productiu, com es fa, no? Perquè vam fer un taller de motlles, no? Tot comença quan, a setembre, els alumnes de tercer de primària del Col·legi Mare Nostrum decideixen quin vol que sigui, quin és el projecte que volien fer. I van decidir que fos el cinema. És en aquest moment quan em poso en contacte amb la Marisa i la Núria del Museu d'Art Modern de Tarragona, del MAM, i que els agraïm moltíssim. Elles ens llencen un repte, ens demanen la publicitat, fer la publicitat d'una exposició sobre l'evolució de les joguines. Volien un spot publicitari i un cartell publicitari. Ens posem d'acord per veure com s'ha d'escriure un correu electrònic, que no ho sabíem fer, vam fer un correu electrònic per acceptar el repte i a partir d'aquí doncs, han fet diferents activitats durant diferents mesos fins a acabar el projecte, que el vam acabar al juny. Per fer l'espot publicitari, el que vam fer va ser un storyboard. Com s'havia de fer un storyboard? El disseny del cartell va funcionar exactament igual que el de l'storyboard. Primer, pluja d'idees, què volíem posar, i de mica en mica, amb grups cooperatius, treballant de mica en mica entre tots, vam anar construint el que és el nostre cartell publicitari, també. L'espectador, el públic que vingui, hi trobarà tot el material que he anat recollint entre 5 i 6 anys i he anat classificant el meu taller. Abans passa una quarantena, perquè un dia que em sortien papallones, polilles del residu que anava a caçar a la platja, vaig dir, ha de passar uns dies al terrat. I després ho selecciono i després, depèn de la mida, ja et venen, comencen a venir les idees. No? Les coses petites doncs, serveixen més per fer com una mena de joies, una mena de càpsula del temps, o per fer un assemblatge, que també és pintura. A títol personal estic agraït també a que el museu hagi contemplat la meva tasca ambiental, l'artivisme, que dic jo, quan l'art i l'activisme es fusionen. I jo, per exemple, havia fet una versió que poden mirar els visitants que vinguin, una versió del tapís de Miró, i doncs va ser com una confluència, no? De, mira, per fi podré exposar el tapís de Miró, la versió que tinc feta, al museu, no? Que és l'obra estrella, el tapís de Miró, no? Crec que aquest projecte sí que ha complit un dels objectius, que era conscienciar d'alguna manera, no?, aquests infants a veure realment que vivim, agafem, comprem, estem d'una manera desorbitada, no? Es veia clarament que podien fer un canvi, que volien aquest canvi. Espero que treguin la conclusió d'escoltar la Terra i que aquesta artificiositat, no?, aquest residu que s'acumula, que és un problema mediambiental, però també és un problema nostre. Són mancances d'afectes, d'estima... Realment, no només és que el consumisme també té un motiu, no? Que la gent agafi consciència de que no estem sols ni soles, que hem de respectar i que hem de canviar moltes coses del nostre tipus de vida actual i que les generacions futures les hem de preparar. Això esperem que sent un ésser pensant, no? Tant diem que som tan intel·ligents, doncs a veure si podem revertir aquesta situació. Doncs molt interessant aquesta exposició de joguines. I nosaltres ara us volem parlar de cultura, perquè la Ruta del Cister és un d'aquests itineraris vertebrant a partir dels monestirs circencs existents al país, el de Santa Maria de Vallbona, el de Poblet i el de Santes Creus. Doncs bé, aquest 2024 és any de que es posin en marxa molts projectes que li han de donar encara més força a aquest
itinerari que tant ens apassiona, gràcies als fons Next Generation, que, com sabeu, han rebut 1 milió d'euros i nosaltres teníem moltes ganes de conèixer què es farà, però també de seguir-nos endinsant en aquesta ruta. És per això que tenim amb nosaltres el Joan Canela, president del Consell Comarcal de la Conca de Barberà. Benvingut, Joan. Bona tarda. I també tenim el Mateu Montserrat, president del Consell Comarcal de l'Alt Camp. Benvingut. Benvingut. Escolteu una cosa. La primera cosa és 1.000 euros Next Generation. Què ha de suposar això, Joan? Això ha de ser una injecció molt important per a les nostres comarques, perquè dels projectes que es van aprovar, que són 196, aquest, que és intercomarcal, interprovincial, penseu que està entre els 5 millors de la província de Tarragona i els 17 de Catalunya. Aquest projecte té uns objectius molt clars. Per exemple, el primer és atreure i incrementar el nombre dels visitants del territori, mitjançant la creació de productes turístics del que és de la nostra comarca, del que són els nostres territoris. Després, el desenvolupament econòmic i augmentar l'ocupació dintre del sector turístic. Tant l'Alt Camp, l'Urgell, com la Conca de Barberà són tres comarques que tenen el turisme com un dels punts forts d'atracció a la gent. A les nostres comarques podem dir que tenim dos espais patrimoni de la humanitat. És motiu suficient per donar-li això, per fer-ne bandera. Després, frenar la regressió demogràfica. I així podem elevar el nivell de la renta de la nostra gent del nostre territori. I després, els elements naturals, mitjançant mediambientals, com és ara la senyal d'identitat del nostre territori, de la nostra comarca, i després la unió de les tres comarques amb aquests tresors que tenim dels tres monestirs, Santes Creus, Poblet i Vallbona. Mateu, en el teu cas, no? Ara et veig aquí entre les mans amb un petit tresor, podríem dir, no? Sí. Que és aquest talonari, ja no és el primer any que es fa, sinó que és una iniciativa que ja s'ha fet algun altre any, però aquí podríem dir que qui té això, vaja, té per passar tot l'any de manera entretinguda el nostre territori per gaudir-ne, no? Entretinguda i barata. Això. Explica'm una mica en què consisteix aquest talonari. Aquest talonari és un talonari que han fet els tècnics, no? I dels tres consells comarcals, que han mirat de potenciar al màxim el que és la zona turística de les nostres comarques, que tenim un gran potencial i moltes vegades potser no sabem expendre'l com ens mereix. Aquest talonari té tots els museus, entitats que col·labora, és un 2x1, no? I uns altres són gratuïts. Uau. No? Llavors, hi ha 30 i pico d'activitats que tu pots anar allà on vulguis, no? Que estan posades aquí dintre i marcades, les que són gratuïtes i les que són 2x1, no? Això estarà posat als consells comarcals, als ajuntaments, alguns restaurants de la zona, perquè tothom es anem anant mentalitzant una mica del patrimoni cultural, no?, que tenim al nostre territori, no?, els tres, tant el Consell Comarcal de la Conca, com de l'Urgell i de l'Alt Camp, en aquest cas, que han fet aquest plec conjunt, no?, perquè la gent visqui de prop els nostres monuments, les nostres terres i el tresor i patrimoni dels nostres pobles. Clar, la gent no n'és conscient, però jo us en diré unes quantes, tas de vins al celler modernista de Nulles. He vist un escape room a Montblanc. El Museu del Torró i la Xocolata, ara que han acabat festes, no? Si voleu aprofundir en aquests aliments que tant ens agraden, el Museu del Forn i el Vidre. Vaja, teniu aquí una quantitat de coses per descobrir increïbles. Seguim una mica parlant, Joan, d'aquests fons. Com es veuran revertits en el territori? Quins projectes, no?, ens hem d'imaginar? Sí, aquests projectes que jo us he anunciat i aquests objectius que jo he marcat, un dels objectius també clau és desestacionalitzar l'oferta turística. Això vol dir que no se centri la nostra oferta i la nostra d'això de visitants en una sola estació, sinó que pugui ser al llarg de tot l'any. Motiu per al qual nosaltres, això és un projecte que finalitzarà el 2025 i nosaltres hi hem marcat
quatre eixos. El primer és la transició verda i sostenibilitat, contemplant accions de restauració ambiental, protecció i obres d'adequació. La protecció de l'ambient, la protecció de l'espai és clau. Aquest eix té una inversió prevista de 181.000 euros. Després tenim un segon eix, que és la millora de l'eficiència energètica. Aquí, en aquesta millora de l'eficiència energètica, nosaltres hi posem molt d'interès en el que serà estacionament de bicicletes, reparació de bicicletes, i després buscar tots els miradors, tots els espais dels quals nosaltres puguem oferir al nostre territori. Podem oferir la nostra grandesa, no? De qualsevol de les tres comarques que hi ha. Aquesta inversió ja puja una miqueta més, i ja és més ambiciosa, està a 509.000 euros. Anem a l'eix 3, que és la transició digital, focalitzada en la implantació de nous sistemes de control de fluxos turístics. Aquí la inversió ja se n'en va als 100.000 euros, i després ja ens anem a la quarta, que és la competitivitat a nivell de millora de la qualitat de la destinació turística. Difícilment podrem atraure el turisme, el turista, si no li dones una comoditat, si no li dones una bona oferta hotelera, una bona oferta de restauració. I aquí acabarem aquesta inversió amb 216.000 euros. Això fa el total d'un milió 7.000 euros, que és el que ens vindrà des dels fons europeus. Ja per acabar una mica, perquè ens queda super poquet temps, si m'haguessis de destacar, Mateu, un d'aquests xecs que diguis això no us ho heu de perdre perquè és un tresor poc conegut, perquè no? Jo crec que els coneguts els tenim tot al cap, però d'aquests pocs coneguts, quin em diries? Te diria, vés a recollir el bal, no? El talonari, i allí trobaràs el que necessites. Tot, eh? Tot, no? Perquè crec que hem de ser capaços, tots hem de ser capaços de lligar i de contractar tot un munt d'activitats dins del territori. Hem de ser capaços de cara fer el temps de les calçotades, no? Poder ser capaços de dir, visitem al dematí una cosa al Pla de Santa Maria, o a Valls, o al Cuber, no? I anem a fer una calçotada a la vora, i un altre dia pues, anem a fer una altra cosa a la Conca, que hi hagi aquest espai de migdia de poder estar en algun lloc o altre... Descampar-se pel territori. I que puguis aprofitar amb el tema hostaler, no? Que en aquest cas ho hem d'aprofitar al màxim i combinar les coses conjuntes. Per tant, que busquin aquí, que trobaran el que no està vist i val la pena veure'l. Doncs escolteu, moltíssimes gràcies. Me'l quedo. Perquè m'ha agradat molt la proposta i així tindré ja pràcticament tots els caps de setmana ocupats. Moltes gràcies i ens veiem quan ja puguem tocar tot això i veure tots aquests nous projectes. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat, perquè els mitjans de comunicació, tot el que hem dit ara no tindria sentit sense una bona xarxa de comunicació, sense poder arribar al nostre turista. Per tant, moltes gràcies per l'oportunitat que ens heu brindat. Gràcies. El mateix que diu ell, doncs això, no? Moltes gràcies a tots i donar-vos força per poder continuar treballant en aquest àmbit, no? No pararem de descobrir coses perquè ens encanta i més si es fan al nostre territori. Nosaltres ara ens n'anem a donar-vos allò quatre recomanacions audiovisuals, ara que ha començat el 2024, de coses que no us podeu perdre. Hola, sóc l'Adrià Guixens, sóc de Tarragona i sóc director de cinema i avui us voldria fer tres recomanacions. La primera és una pel·lícula de l'any 2015, una pel·lícula xinesa del director Jia Zhangke, que es diu Més enllà de les muntanyes. És una pel·lícula que mostra en tres èpoques com ha evolucionat la Xina contemporània. La segona és una sèrie, que és una sèrie molt mítica, molt típica, que és Twin Peaks, del director David Lynch, que va tenir dues primeres temporades fa bastants anys, però que recentment ha estrenat una tercera temporada que ens ha fet volar el cap a tothom. I per últim, us voldria recomanar un curtmetratge, un curt d'estudiants, d'un estudiant que es diu Cristian Avilés, que per mi ha estat el curtmetratge d'aquest any, que es diu L'herida luminosa. La primera recomanació que tinc per vosaltres avui és una pel·lícula xinesa. Els que em coneixereu sabreu que tinc molta relació amb el cinema asiàtic, tant amb la meva producció com amb el meu interès cinematogràfic. I us vull recomanar una pel·lícula d'un director que es diu Jia Zhangke.
Jia Zhangke és el representant màxim de la sisena generació de cine xinès. És un dels grans directors del cinema xinès i amb aquesta pel·lícula, que també és coneguda amb el nom anglès, Mountains Made Apart, el que vol fer és una radiografia de la Xina contemporània a través de tres èpoques. Agafa un personatge central, que és una actriu que es diu Zhao Tao, que és la seva dona, que sempre és la seva actriu fetitxa a totes les seves pel·lícules, i veiem com ella comença de jove una relació amorosa amb dos homes, amb un d'ells té un fill, llavors saltem d'època, veiem com ella ja és una dona madura amb el seu fill petit, que té una relació complicada i que acaba desembocant el divorci amb aquest marit, i una tercera part on aquest nen ja no viu a Xina, sinó que viu a Austràlia, i allà comença a educar-se en anglès. No? És una pel·lícula que parla d'aquesta desarrel que hi ha amb la cultura xinesa avui en dia, de que molts xinesos acaben marxant a l'estranger i acaben perdent aquesta llavor de la identitat xinesa fins a tal punt de que ja no sabem què són. És una pel·lícula que és un drama familiar, que va estar al Festival de Cannes projectada i que us recomano moltíssim si us agrada pel·lícules sobre la identitat i sobre el món avui en dia. La segona recomanació que tinc avui és la sèrie Twin Peaks, probablement és la meva sèrie preferida. És una sèrie que es va fer molt famosa perquè va ser una de les dues primeres sèries que es consideren d'autor. David Lynch es va inventar un petit poble al nord dels Estats Units que es diu Twin Peaks i el primer capítol pilot comença amb la mort de Laura Palmer, no? Un personatge que ja és de la cultura popular avui en dia. Però no acaba, o sigui, finalment aquesta mort, aquest assassinat és un MacGuffin, no? Aquest qui va matar Laura Palmer per realment desengranar també una altra societat, en aquest cas la societat nord-americana, estatunidenca, per parlar de tot allò que s'amaga rere les falses aparences, no? Tot això que és tan brillant, tan perfecte, no? D'aquesta societat que ell sempre retrata quasi com si fos d'aquests anys 50, no? D'aquests happy anys 50 dels Estats Units, però que si escarbem una mica veiem tot tipus de traumes identitaris, de famílies desmembrades, addiccions, no? Aquesta sèrie recentment ha tingut una tercera temporada, que ha arribat molts anys després, i realment pels fans de Twin Peaks teníem el dubte com seria aquesta tercera temporada, si intentaria mantenir l'esperit original o si realment mantindria l'esperit de les últimes obres del director, que han estat molt més arriscades i experimentals. Afortunadament ha fet un mix entre les dues coses, no? Té un punt just de nostàlgia, però sense deixar-se atrapar per fer un producte previsible. No? Al revés, per mi Twin Peaks, la tercera temporada, està al nivell de les grans pel·lícules que ha fet aquest director més enllà de la sèrie. I per últim, com a curtmetratgista, vull també reivindicar els curtmetratges, no? Parlant de d'un que m'ha agradat molt d'aquest any, que és del Cristian Avilés. Cristian Avilés és un estudiant de l'ESCAC i que ha fet un projecte de fi de carrera que ha tingut un èxit internacional descomunal. No? Probablement ha estat el curt de l'any i ha tingut èxit com pocs curtmetratges tenen. És un curt que es va projectar a la Berlinale, al Festival de Berlín, a secció oficial, i que ha estat nominat aquest any als Premis del Cinema Europeu, no? Que són com els Oscars d'Europa. Per tant, veieu, no? Quin gran boom per un estudiant, no? Aconseguir aquesta fita i que ara veurem també què passa als Gaudí. L'herida luminosa és un curt que parla una mica del fenomen balconing, els adolescents britànics que es llancen pel balcó, no? A les Illes Balears, però ho fa des d'un punt de vista totalment original i diferent i imprevisible, no? De fet, el que a mi m'agrada més d'aquest curt és que té un to que no t'esperes, no? És fosc, però alhora és irònic, fa riure, alhora és profund, i aquesta mescla, no? Fa que el curt vagi avançant per coordenades desconegudes amb una atmosfera que el propi Cristian Avilés no només és director i guionista del curt, sinó que també és compositor, ha fet la música, per tant, podem parlar d'una obra visceral, no? Que surt d'ell i d'una nova veu que jo crec que s'haurà de reivindicar amb el cinema català, el cinema espanyol, per veure què fa a partir d'ara, no? Doncs mireu, ja teniu les recomanacions per iniciar aquest 2024. Nosaltres, res, descansem uns minuts i quan tornem tenim el Joan en calces, bueno, amb la Laura, i també tindrem que el Joan provarà de fer bona lletra. A veure com va això. Fins ara. Laura, què estàs fent? Mira, que bé que has vingut, passa. Què estàs fent, col·lega? Saps què passa? Que és un nou exercici.
ja que he d'estendre la roba, les meves calces, pues, dic així, pues, almenys salto, faig bessons... Estàs aquí baixant els torrons, sí, fent una, mica... una innovació una mica estranya. Sí, estranya. El que passa que jo crec que he apuntat massa alt. Sí, no? Així que si m'ajudes, penja una almenys, perquè clar, si no, se'm queda tot així. Té. Penjarem una calça aquí. Com ha anat això del Nadal, Laura? Què tal? Molt bé. Sí? Molt bé. Bueno, a veure, he menjat molt, sí, però bueno, ara amb això jo crec que ho baixaré. Sí? Sí, sí, sí. Què has fet? Has estat per Tarragona? Sí. Has fet alguna coseta per aquí? Sí, sí, he estat a Tarragona. Sí? Sí. Amb en Xivaca, de fet, vas fer lo de l'Amic Invisible, que vam estar anunciant a finals de... just abans de començar, de començar el Nadal. Aquesta cita del 29 de desembre, com va anar la cosa? Què va ser? Molt contenta, eh? Moltes persones, érem una seixantena de persones. La veritat és que la gent, amb els llibres, s'ho van currar molt. Sí. Jo em pensava que igual agafarien uns del any, no sé què. No, no, molt xulos. A mi em va regalar la Carla, que me'n recordo el nom, una nena de 8 anys, un llibre superxulo, que encara tinc pendent de llegir, però que me'l llegiré. Així que molt bé, hi va haver xocolata de la Velvet. Això és que ho anima tot, eh? Sí, això no, no pot fallar. Sí. I ara no amb el fred que fa, entra estupendament. I escolta'm una cosa, tema en calces, hem recuperat els reportatges aquests a peu de carrer? Hem recuperat, sí, sí, sí. I què tal, com ha anat? El primer de l'any hem fet ja? Sí. Home, he anat a parlar de les rebaixes. Home... Has anat tu ja de rebaixes o no? Jo no. No, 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 la veritat és que... Has d'anar i has d'aprofitar, eh? És que jo no sóc de... Jo, quan vaig a comprar la roba, ho passo malament, inclús, eh? Ho passes malament, per què? Em genera un malestar que no m'agrada. És el que s'agobia, que entra a la tenda... No. Doncs a rebaixes no vagis. Per això, un desastre, un desastre. O per internet, que també he preguntat si la gent és més online o de comprar... Ah, clar. A la tenda física. I la gent és comodona, no? Sí. Millor internet, una miqueta, ens estalviem el marrón d'haver d'anar... El que passa que a mi per internet tampoc m'agrada, perquè això de les talles, a mi m'agrada provar-m'ho. Sí. Perquè després la talla és diferent, depèn de la marca, i no em fio. T'agrada el salseo, t'agrada una mica allò, barallar-te per les prendes, el Primark, per allò que és mi talla, que no sé què, una mica de canya. Encara que no la vulgui, així pel salseo, perquè pel borreig dic, bueno, vaig a pagar-me amb algú i ja està. Molt bé, fantàstic. Doncs escolta, jo tinc ganes de veure aquest reportatge que ens has preparat, que has anat per aquí a Tarragona, entenc? Per aquí a Tarragona, però saps com he anat ben abrigada, eh? Home, em sembla que ja sé per on vas, estrenat. El regal nadalenc que et vam fer. Bueno, l'estrenes el porto tot el dia. Avui no, perquè, bueno... Renta'l, eh? Renta'l de tant en quant. Sí, bueno, de tant en tant, sí. Però bé, eh? Rentaré a mà, perquè, bueno... S'ha de cuidar. Però sí, sí, home, he estrenat ja la jaqueta TAC 12. Molt bé, fantàstic. Doncs escolta, anem a veure aquest reportatge de la Laura Rovira en calces, parlant de rebaixes pels carrers de Tarragona. Vinga, va. Ja, sí! Ho hem aconseguit. Gràcies, Abelló. Tipo como tú. Amics, amigues, sóc la prova, porto la prova de que els somnis es fan realitat, efectivament. Ja tinc la meva jaqueta TAC 12, real, calenteta. És calenteta, però avui fa molt de fred, així que aniré a buscar una altra jaqueta, però gràcies, Abelló. Tranquil, tranquil, que ara aniré pensant què et demano per aquest 2024. I avui he sortit al carrer per veure què demana la gent, com està aquesta cuesta d'enero del 2024, i cuidado, perquè són rebaixes, i vull saber si la gent pues, se tira les rebajes o no, si té algun truquillo i me'l diu. Així que vamos allá, yeah. Bueno, això és una metàfora de la meva vida, jo, corrent cap a l'amor, comprar en rebajas, aprovechas estos días siempre. O no? Ah, siempre, ¿eh? No fallas. Sí, siempre. Yo únicamente compro en rebajas. O sea, ¿te esperas todo el año o los días? Sí. O cada temporada de rebajas muy compro. Bien. Sí, es que es una buena forma de ahorrar. Muy bien. ¿Y eres de las que sabe las tiendas, el día que pueden de rebajas, si es online, si no? Sí, regularmente mi teléfono me avisa en las aplicaciones o pues ya. Lo veo. Bueno, o sea, soy experta de las rebajas. Casi. Pero casi que, por ejemplo, sé que cada fin de temporada va a haber un periodo de rebajas, pues ahí es donde compro. ¿Y eres más de comprar online o presencial? Online y presencial. Depende de dónde esté más rebajado. Creo que quedaré un rato bella para que me explique estos trucos, ¿vale? Porque yo también voy a comprar barato en rebajas, gracias. Vale. Ets el meu primer com a entrevistat de l'any, pet friendly, amb el Harry. Hola, Harry, què tal? El Harry deu estar més calentet que jo, eh? Molt bé, i com et dius tu? Jo, Sergi. Sergi, què tal, Sergi? Bé. Què tal, el gener? Què tal la cuesta aquesta d'enero? Pues bueno, tranquil·leta. Tranquil·leta, de moment, sí, eh? Sí, de moment...
uns dies més igual que uns altres. Vull dir que tu ja estàs en plan rutina total, eh? Sí, rutina, treballant. I ja està, molt bé. Molt, perquè hem de treballar, si no malament. Si no malament. Escolta, de què treballes, si es pot jo saber? Jo soc infermer. Hòstia, ànims, eh? No. Tot el suport als infermers i infermeres, eh? Que el necessiten. Escolta'm, i ets d'anar de rebaixes o no? Ets d'aquells que s'apunta la data i va aquell dia i arrasa con todo? Bueno, és que saps què passa? Que les modes no m'agraden molt, com ja molt online. Ah, o sigui que tu ets comprador online. Sí. Vale. Miro online i és que ja cada vegada anar és com a més agobiant. Fa una mica de pal. Més pal. I tema de comerç local, ets més de comprar de comerç local o ja vas a grandes marques? És complicat, és que... Falta comerç local igual, no? Falta, aquí? Falta. Se sospecha, sí. Cada vegada el comerç local... És que les grandes marques... Ja, arrasen con todos. Arrasen. Adéu, guapo, cuida't. Alguna cosa a dir? Feliz año, m'ha dit. Bueno, llavors, un moment, la cuesta de enero era això, companys? Un momento, agua. No, cervesa, cervesa. Un momento, que duque. Ai, ai, ai. Vale. No sé qué me vas a preguntar. Si no ah, sorpresa. No, es... ¿Cómo te llamas? Óscar. Óscar, fan tuya, ¿eh? Con pantalones cortos. Mira que yo aguanto, pero ya, no tanto, ya. ¿Eh? No, a ver, no suelo ir así. Lo que pasa que hoy me ha cogido que he ido a entrenar y tenía que hacer unas cosas con Elena, que está allí. Elena, que es una noia que no vol sortir, pero un aplauso para Elena, claro que sí, que está aquí. Sí, sí. Gracias, Elena. Y bueno, teníamos que hacer unos recados, íbamos corriendo y... Sí, bueno, me ha está pillado. Guay el look porque vas con gorrito ya, y... Ya, sí, está guay, está me ha cogido así. ¿Qué tal la cuesta de enero? ¿Cómo la llevas? Bien, bien. Sí, sí. Ha sido cuesta doble porque encima es su cumpleaños. ¿Hoy es su cumpleaños? No, es el día 19. Entonces, claro, se junta una cosa con la otra y tal, pero bueno. Bueno, ahora tienes las rebajas. ¿Eres de comprar en rebajas tú o no? Yo no, pero ella sí. ¿Feliz año? ¿Tú hasta cuándo crees que se puede decir? Ostras, es una pregunta muy difícil. Yo opino que depende de si no has visto a la persona, lo puedes decir. Ya, pero decir en agosto es un poco raro, bueno. ¿No? ¿Tú hasta cuándo lo dices? Yo hasta estas fechas, ¿no? Ya. Hasta que quitan las luces, supongo. Muchísimas gracias, que vaya bien la cuesta de enero y feliz año, ¿eh? Muchas gracias, gracias. Adiós. ¡Feliz año! ¡Feliz año! ¡Feliz año nuevo! ¡Feliz año, eh! ¡Feliz año! ¡Feliz año! ¡Feliz año! ¡Gracias, igualmente! ¡Feliz año! ¡Feliz año, eh! Bueno, jo ja he entrat en calor. Bueno, pues he seguit una mica dels truquillos, que m'han dit, i jo també m'he anat de rebaixes, i a veure què tal. Espero que no hagi de canviar res, i si no, pues, bueno, és el que toca. Amics, amigues, con mi chaqueta, amb les meves rebaixes, només us puc dir una cosa, i és... ¡Feliz año, eh! Fantàstica una vegada més. La Laura Rovira investigant aquí sobre com estan anant les rebaixes a Tarragona. Això sí, sempre, com no pot ser d'una altra manera, en calces, només faltaria. El que volem fer ara és parlar de lettering. Lettering, aquesta disciplina artística, podríem dir que ha guanyat molt protagonisme durant els últims anys, sobretot arran de la pandèmia, que es van potenciar molt tot el que eren els treballs manuals. La gent sabia de cada casa i doncs s'aprenien a fer coses com aquestes. Què és el lettering? Doncs tenim a la Marta, que Hola. És tota una experta, perquè ens ho expliqui. Com podríem definir el lettering? Doncs el lettering és l'art de dibuixar lletres. Mm. Vale? Es poden dibuixar de totes les maneres. Qualsevol lletra que veiem dibuixada, que no sigui una tipografia d'ordinador, és lettering. Mm. Val? Si els grafitis que veiem pel carrer, és lettering. O sigui, el lettering és la lletra dibuixada. Mm. I en quin moment tu vas descobrir, perquè tu ja estaves vinculada al món del disseny, disseny gràfic, però en quin moment vas fer el clic de dir, ostres, això del lettering, aquí hi ha potencial? No va ser... vaig trobar un llibre, va caure a les meves mans, val? I vaig dir, com que sempre he dibuixat, se m'ha donat bé,
perquè jo soc de formació dissenyadora gràfica, llavors doncs, vaig dir, vaig a provar-ho, i és qüestió de pràctica, hores, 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 i al final surt. Sí. Vale? Si em fixes la tècnica, el lettering entès com a aquest lettering de traç fi i gruixut, val? Que és com si diguéssim la cal·ligrafia moderna, que n'hi diem. Molt bé. La cal·ligrafia és l'art de la vella escriptura, i el lettering és l'art de dibuixar lletres. Són dues coses diferents. Però una mica veuen del mateix. Sí, veuen del mateix, sí, sí, sí. En definitiva és transmetre la paraula a través del dibuix. A l'art de la cal·ligrafia, a vegades ho hem vist en pel·lícules d'això de asiàtiques, del Japó, de Xina, que hi ha tot un art allà, hi ha tota una cultura, i que realment són verdaders mestres, no?, els que ho fan, i que viuen tot un procés gairebé catàrtic, podríem dir, no?, de concentrar-se molt. Amb el lettering passa el mateix? Totalment. Que quan estàs fent lettering estàs en pau? Què passa pel teu cap en aquells moments? Res. És les maneres que tenim els occidentals, a vegades, de, com que no venim de la tradició de la meditació, val? Els occidentals ens costa molt aturar el cap. Llavors, totes aquestes coses que et fan estar en el present i en l'ara són la nostra meditació, és una meditació activa. Val? Però mentre estàs fent això, no estàs fent res més, perquè a la que penses una altra cosa ja t'has liat. No saps si puges, si baixes, què fas. No? És una miqueta com les nostres mares o les nostres àvies quan feien ganxet, o punt de creu, o mitja. No? Era que estaven allí fent allò, comptant, ja està, i tenien la ment allí. Està en el moment allò centrat. És mindfulness total, això, eh? Total, total. Escolta'm, tu, a part de ser una professional amb això del lettering, tens unes xarxes socials, a Can Hippie Home, que us poden seguir a Instagram. També fas tallers, també fas cursos. Explica'm una mica com funciona això. Hi ha diferents nivells, hi ha diferents edats? Sí, faig per canalla, dels 8-9 anys fins als 13-14, i després faig per adults fins a l'infinit, perquè ha vingut gent molt gran i superbé. I sí, faig cursos tant presencials com online. Mm-hmm. Vale? També online va ser arran de la pandèmia, no?, que tothom es va haver d'espavilar, i ja no ho he deixat. Perquè com que els meus cursos i la manera d'ensenyar, jo els faig en català, també són molt poquets els que fem online en català. Val? Doncs la gent que vol el seu temps d'oci o el seu aprenentatge en català, doncs ho fa amb mi. Hi ha molta gent que fa lettering online, però les d'aquí ho fan amb mi. Val? I presencial, doncs, no faig aquí a Tarragona, Reus, al Vendrell, on me diguin, perquè sí, també he anat fora. Si algú es vol estar al tanto de tots aquests cursos que fas, com ho han de fer, a través del teu web, no? Sí, a través del web, que és canhippiehome.com. Allí hi ha una newsletter, t'apuntes a la newsletter i allà vaig enviant informació, cada vegada tinc alguna cosa que dir. Clar. Vale? Molt bé, molt bé. Fantàstic, Marta. Escolta'm, jo no puc parar de mirar, aquí veieu diversos dissenys de la Marta, però aquí n'hi ha un molt especial per aquest programa, perquè efectivament són les lletres de Com la nit i el dia. Aquí podem veure-ho clarament. Marta, en el lettering hi ha diversos estils, perquè abans, repassant una mica totes les teves obres, sí que veiem diversos tipus de lletra. No és sempre la mateixa cal·ligrafia, per dir-ho així. A veure, com tot art i com tot artista, doncs vas provant, vas evolucionant, vas trobant diferents tècniques, en què et sents millor, amb què vols transmetre. També depèn de tu com estàs, no? Un dia et sortirà una lletra més emprenyada, no? I un altre dia ens sortirà una lletra més dolça, no? Vull dir, és una miqueta... El camí és obert a tot, vale? Escolta'm, jo vull experimentar tot aquest nirvana del lettering. Vull que m'ensenyis quatre conceptes bàsics que puguem fer des de casa. Som-hi. Anem aquí a la pissarra que hem preparat per poder practicar. Va. Per on començaríem? Quina és una bona manera fàcil de començar amb el tema del lettering? Avui en dia hi ha tot tipus de materials i quantitat de marques, i el millor és començar pels retoladors, perquè si comences pel pinzell, el pinzell a la gent per començar li fa molta por. Llavors el retolador és com a més amable. Val? Hi ha aquests retoladors que són de punta de pinzell, i aquests retoladors el que tenen és que només has de variar la pressió. Val. I la forma de la posició de la mà. Tu quan escrius en perpendicular. Val? Sí. Jo aquest retolador, per molt que l'apreti, si ho faig en perpendicular, només puc fer aquest gruix. Però si jo aquest retolador el poso
en aquesta posició, veus? Ah, i em dona aquest gruix. Val? I és anar combinant a mesura que vas avançant amb la lletra. El prim, puges prim i baixes gruixut. Puges prim i baixes gruixut. Això quantes vegades ho has fet? Bueno, no ho sé, no t'ho sabria dir. Perquè jo té pinta d'aquells... dar cera, polir cera una mica, sí, eh? Sí, és el mateix, veus? Puges prim, baixes gruixut. A l'hora de fer les lletres, el mateix. Es tracta de que amb el... Ara posarem Joan, val? Estic, home, estic en vertical, vull carai, dir que costa una mica més. Ostres, podria però... ser la meva nova firma, això. Val? Que xulo. Aquesta és la gràcia. Pujar fi, baixar gruixut. Jo no sé si m'atreveixo, a fer doncs això. Doncs vinga, va. És que... Te deixo dels bons, eh? De... A veure, que no se'm... Que no, se'm... no passa que no res. N'hi ha molts. Em col·loco així, a veure, que no em molesti a les càmeres, que es pugui veure bé el procés. Intentaré imitar tal qual ho has fet aquí, venga, val? Va. A veure si me'n surto. Veig? No et veig, aquí. Bueno. Prou bé, prou bé. Ha començat, jo crec que ha començat més o menys bé, sí, però la cosa s'ha anat torçant una mica, eh? Mira, saps quina és... Mira, la diferència d'aquí a aquí és que tu no has aixecat el retolador en cap moment del paper. Ah. Ho veus? I tu aquí, sí que ho has fet? Aquí he fet tras a tras. He fet la jota, m'he aturat, he fet l'oix, no he anat endavant ni enrere. Val. Val? Has de fer lletra a lletra, tras a tras. Ara farem un altre. Veus que m'aturo? M'aturo i... No passem pel que ja hem dibuixat. No passem per damunt del que hem dibuixat. Molt vale? Bé. Déu-n'hi-do. És tras a tras, lletra a lletra. Molt bé. Escolta, Marta, a mi m'agradaria posar en pràctica les teves habilitats vale. Professionals del lettering i et proposo un repte a veure. Majúscul. A veure. No sé si t'han proposat mai. Mira, jo porto aquí un antifaç. Ui. Em sembla que ja sé per on vas. Jo si em trec les ulleres tampoc hi veig gaire, la veritat. Eh? No me'n fio, no me'n fio. Vale. Fem una cosa, et posaré l'antifaç. M'has de marcar la mà, però, eh? Vale. T'indico més o menys on vale. ho fas. Sí. I a veure si podem fer una cosa que tingui cara i ulls amb els ulls embenats. Com vale. ho veus? Home, sí? Jo tinc la mà molt entrenada, eh? Això, a mare, aquí ho veurem, aquí ho veurem. Vinga, va. Tu mateixa. Què vols que escrigui? Home, si t'atreveixes a posar el nom del programa, però potser és molt llarg, o què? Bueno, provem. Sí? Sí, vinga, va. Vinga, va. Espera, Marta, mira, col·loca't... Espera, que primer em poso això. Deixa'm situar només aquí per veure jo la situació. Vinga, va, sí. Col·loca't una mica, mica així. Així et col·loco vale? jo. Aquí? Aquí, així es veurà bé a càmera. Atenció a aquest repte, la Marta, amb els ulls embenats completament. Venga, no veu res, eh? No veig res. No veu res, absolutament. No veig res. Doncs vinga, Marta, dona-li canya, a veure com va la cosa. És com la nit, Com la nit i el dia. Déu-n'hi-do, comença bé la Marta. Molt bé. Sí, senyor. Home, la veritat és que es nota aquí la pràctica. Ara aquí serà més complicada la situació. Has de baixar una mica més, potser. Baixo aquí? Aquí, vinga. Molt bé. Ui, havies de baixar una mica més. Ara he baixat una mica. I ara no sabré situar el punt de la I. Això ho farem després. Això no passa res. Baixa més, baixa més. Aquí. Aquí. Molt bé. Ah, m'he equivocat, era el dia, no? Sí. Com la nit, és igual, segueixo aquí, vale? I el... Molt bé. Dia. Ostres, tu, la veritat. Aquí, no? Aquí vas bé, aquí vas bé, aquí vas bé. Home. Ha quedat una mica abstracta, però bé, ha quedat home, com... Home, prou bé, ha quedat molt digna. La veritat és que sí. Mira, ho arreglem. Observem el resultat. I aquí hi farem... Aquí li farem una nit i aquí li farem un dia. Home, quin luxe. Vale? Això ho hauries de... Això, sisplau, firmo, perquè d'aquí un temps has de saber si val diners això. Ja ho veieu, el resultat més que digne, com la nit i el dia, escrit amb els ulls amenats. Bueno, Marta, prou bé, no? Tota una professional, moltíssimes gràcies per venir al programa. I sempre que tingueu una necessitat o que vulgueu aprendre a fer lettering, ja ho sabeu, la Marta en sap un munt. Ara canviem de temàtica perquè volem parlar de gimnasos. Com bé sabeu, al gener és una època de pujades, que sí, l'economia, però també, sobretot, pujades perquè fa a l'exercici, perquè la gent vol baixar una mica els torrons, els quilets que ens hem posat a sobre en aquest Nadal, i per això hem enviat a l'Elisenda Rovira que visiti el Roi al Tàrraco
perquè ens expliqui si hi ha o no molta activitat. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do, aquí no para d'entrar i sortir gent que fan una mica de cardio, una mica de força. De fet, ara ja estem a l'hora punta i és que ja ho apuntàveu, eh? Avui és un dels dies assenyalats al calendari per començar a emprendre hàbits, per començar noves rutines. I quina millor manera de fer-ho que en dilluns i el primer dilluns lectiu d'aquest 2024. Per parlar una mica de com està anant tot plegat, estem amb el Marco Tanco, director esportiu d'aquest gimnàs de Tarragona, del Royal Tarraco. Marco, explica'ns una mica com està anant l'afluència aquest dilluns, com dèiem, primer festiu, primer lectiu del 2024. No sé si el fred de les rebaixes han condicionat una mica aquesta afluència. Una miqueta sí que ho han condicionat. Al llarg del dia ha anat l'afluència de menys a més gent. Ara, com bé dius, és l'hora punta i es nota que per ser dilluns, a la tornada de les vacances, la gent que està venint pues, amb moltes ganes de cremar els excessos normals d'aquestes festes passades i la previsió és que bueno, els usos al llarg de la setmana vagin pujant. Escolta'm, explica'm una mica perquè ho deies, la gent té ganes de tornar a la rutina, de fer una mica d'esport, però no sé si això es tradueix en més matriculacions aquí al gimnàs o és una cosa més progressiva que es va notant al llarg d'aquest gener i del febrer. La previsió que tenim en les properes setmanes és molt positiva, com la tendència que portem del 2023 d'augment de moltes altes. La previsió que tenim ara mateix és que venim de les festes, la gent ha generat unes despeses, venim d'èpoques de rebaixes, la famosa cuesta de enero, llavors nosaltres el que mirem és d'afavorir aquestes noves altes a través d'una campanya de captació de clients que farem des d'aquesta setmana fins a finals de febrer amb una promoció de matrícula gratuïta per afavorir aquestes noves incorporacions al centre esportiu. També teniu una mica de protocol de benvinguda, no?, per a aquelles persones que hagin decidit doncs, que aquest any és l'any de començar a fer esport i d'agafar nous hàbits. Què és el que els hi pregunteu o què és el que busqueu una mica? El que busquem sobretot és, en el moment que es donen d'alta, és sobretot fer-los incís en que passin per una entrevista amb el nostre staff tècnic i a partir d'aquí el que coneixem és les seves necessitats i sobretot el motiu pels quals l'han portat a donar-se d'alta al centre esportiu, ja sigui salut, canvi d'hàbit, socialitzar, salut... Mil aspectes que els poden haver pres aquesta decisió. I nosaltres, des del centre esportiu, amb les nostres eines, els nostres recursos, els nostres serveis, mirem d'encaminar-los perquè aconsegueixin les seves fites i els seus objectius. Perquè entenc que és important fer el primer pas i començar aquest hàbit, però també és important tornar al llarg dels mesos, no? Sí, el que demanem sobretot és generar objectius a curt plaç, generar una adherència, una constància a l'hàbit del dia a dia, de generar-se aquests hàbits, que al final el que fas és la constància i aquest seguiment per mirar d'aconseguir aquests objectius que els usuaris ens ho demanen i nosaltres, sobretot passar per aquest estat, que els guiem una miqueta en aquest camí perquè ho aconsegueixin i fer-los més feliç, que al final és el que es tracta. Doncs per viure una mica l'experiència de l'usuari ens acompanya el Jesús Badenas, que és un usuari que ja porta un anyet. Per tant, Jesús, quan vas decidir apuntar-te? Quina era la teva motivació? La meva motivació és baixar de pes i sobretot sentir-me més saludable en mi mateix. Sí, sí. Ens explicaves que fa un anyet que ja vens per aquí. També va ser un propòsit d'any nou? Perdó, la pregunta, una altra vegada? Sí, va ser un propòsit d'any nou. No. Era un propòsit del mes de febrer, va ser. I explica'ns, quins són els teus consells, les teves rutines per ser una persona doncs, assídua al gimnàs? Sí, vindre al gimnàs tots els dies, descansar el diumenge i sobretot el tema de la dieta és molt important. Combinar dieta, exercici i vida saludable, sobretot, i descansar també és important. Doncs gràcies, Jesús. Doncs ja ho veieu, aquí al gimnàs Royal Tàrraco la gent no para de complir una mica aquests propòsits d'any nou. Nosaltres ens quedem per aquí a veure si trobem la rutina que més ens encaixa. Doncs escolta'm, tu ja saps quina rutina encaixa amb això teu? A mi la rutina del sofà és la que m'encaixa millor. Aquesta, mira, no? No sé si és 2024 seria un gran propòsit. Bueno, mira, fàcil de complir. Vindràs com la nit i el dia. Et dedicaràs al lettering o... Bueno, com ho veus? Jo crec que hi ha futur, T'he vist començar bé.
Però després ja no, eh? Després la cosa després ha anat malament. S'ha complicat la cosa. Esperem que el 2024, com a mínim, per com la nit i el dia, vagi millor que el lettering. A veure si és veritat. No res, ens retrobem nosaltres demà aquí. Que vagi molt bé. Adéu. Perruqueria Formestil ens ofereix tractaments capilars i últimes tècniques amb metges Balayage i Baby Lights. Noves tendències de temporada tardor-hivern amb tallats desfilats i degradats. Sempre cuidant i reparant els cabells amb allisats de queratina.